3 de cada 4 famílies que acull la Fundació Sant Joan de Déu a la seva residència d'Escolvent de Palma fan per no poder pagar un lloguer. La majoria són persones migrants i dones soles amb fills, però cada vegada arriben altres tipus de perfils teòricament menys vulnerables. Hem vist un increment important del percentatge de famílies de nacionalitat espanyola. L'any 2023 va ser d'un 9% i en aquest primer semestre de 2024 anant per el 24%. Moltes d'aquestes famílies tenen ingressos. Els programes d'acollida normalment tenen una durada màxima de 6 mesos, però la impossibilitat de trobar un lloguer assequible fa que aquestes estades s'estiguin allargant. Podem dir que les estades de les famílies s'estan prolongant i això vol dir que és més difícil trobar un lloc on anar. De fet, dins aquest exercici podem dir que el 59% de les famílies que han fet sortida ho han fet a compartir habitacions amb altres famílies i no han pogut llogar un habitatge per la seva unitat familiar. Míriam Zúñiga pagava 500 euros per una habitació que havia de compartir amb el seu fill de 12 anys. La propietària li va pujar el preu i va haver d'abandonar el pis. El mínimo mínimo de un piso es de 1.100, 1.200. Para una persona sola pagar todo, claro, se le dificulta, no alcanza. Miriam fa feina netejant pisos sense una nòmina fixa. I com quasi tots els usuaris de la Fundació, la seva única opció és intentar trobar una habitació a un preu raonable. Trato de hacer lo mejor que puedo mi trabajo para que las personas me puedan recomendar el uno con el otro, que la amiga, que la mamá, que la hermana. Entonces, es un proyecto que es a largo tiempo, lógicamente, que no le veo ahorita un final feliz, pero que de pronto en un futuro sí lo voy a poder ver.